Creada a finals de 2011, Circus Arts Foundation és avui una de les promotores de circ de major reconeixement internacional en el seu sector. Fundació cultural privada sense ànim de lucre, l'entitat va néixer amb l'objectiu d'enaltir el circ, reivindicant aquest espectacle com a part integrant de la nostra cultura. Avui, les seves diferents produccions superen els 50.000 espectadors cada any, ja sigui el Festival Internacional del Circ Elefant d'Or, un dels 5 més importants al món, el Gran Circ de Nadal de Girona o el Gran Circ dels Reis Mags a Tarragona. Totes apleguen un públic de totes les edats que descobreix el circ de primera divisió, amb una selecció de grans artistes. A la seva seu a Figueres, la Fundació custodia una de les majors col·leccions de circ al món, on milers de peces repassen els 250 anys d'història de circ. Gravats, vestuari, cartells, fotografies, segells, postals, material d'artistes, autògrafs, llibres, programes, porcellana, escultures... Entre els tresors de la col·lecció en destaca el circ miniatura més gran del món, una maqueta a escala del Gran Circ Gleich, l'arxiu de cartells de gran format de principis del segle XX, la major col·lecció de filatèlia de tema de circ, la biblioteca de més de 5.000 títols, els vestits d'artistes cèlebres o els arxius complets de fotògrafs de renom com Villar o Vinyes. En resum, es tracta d'un dels majors arxius patrimonials sobre el circ al món. Des de 2015, la Fundació gestiona una carpa única, la del Circ Rivel, un iglú gegant per a 800 espectadors que no necessita fixar-se al terra i que està considerat com un dels circs més còmodes i luxosos d'Europa. Recentment, la Fundació ha estrenat un nou web que reflexa l'ampli ventall d'activitats que realitza a favor del circ. A banda dels seus espectacles i de l'arxiu, mostra les publicacions, les exposicions o les investigacions realitzades pels historiadors adscrits a l'entitat.